Hola a totes i a tots, molt bona vesprada i benvingudes una altra volta al canal de Twitch del Consell Valencià de la Joventut. Ens hem retrasat un poquet perquè hem tingut uns problemes tècnics, perquè som joves però també som un poquet boomers per a la tecnologia a voltes, però ara ja sí que sí, lo tenim tot preparadíssim per a un altre programa d'Irresponsables. Com ja sabeu, en Irresponsables tractem d'apropar un poc la política a les persones joves, la política de la Comunitat Valenciana a les persones joves, i avui estem especialment emocionades perquè tenim un convidat molt especial amb el qual ja tenim prou de contacte. El Consell Valencià de la Joventut té prou de contacte perquè compartim espai i debats, no? Espais de discussió en la Mesa d'Habitatge Jove. Ara veureu, doctor en Dret per la Universitat de València, llicenciat en Ciències Polítiques per la UNED, a més acaba de terminar la carrera d'Història de l'Art. A més de tot això, sabem que és un viatger apassionat i a més de tot això va començar molt de jove en el món del voluntariat i de l'associacionisme. I ara mateix, que és com no el més important però el que més sona, no? És el vicepresident segon i conseller d'Habitatge i Arquitectura Bioclimàtica. Així que molt benvingut Rubén Martínez Dalmau. Benvingut. Hola, Cris. Hola, Cris. Gràcies. Què tal? Un plaer estar amb vosaltres amb el Consell Valencià de la Joventut. La veritat és que és un plaer enorme poder compartir amb vosaltres estos minuts que anem a dur endavant i poder traslladar-vos un poc el que fem, el que estem treballant des del Consell i tot allò que tingueu curiositat de saber. Enhorabona per esta iniciativa tan important i a tu en particular per dur-la endavant, Cris. Moltes gràcies, vicepresident. Bé, nosaltres la veritat és que també volem, a més de preguntar-te i que ens expliques, no? En matèria de joventut, sobretot en habitatge, no? Que és un tema tan important per a la joventut, el que esteu fent. A més de tot això, també ja saps que anem a posar-te un poquet a prova, a veure com de jove eres, perquè nosaltres també és la nostra funció. A veure si entens a les persones joves o no. Em sembla molt bé i és una cosa que heu de fer sempre. Perfecte. Si estàs preparat, perfecte. A veure si passes la prova. Segur que sí. Bé, abans de començar, com sempre, volem, a totes les persones que ens esteu veient ara mateix pel canal de Twitch, volem recordar-vos el perquè del nom del nostre programa, no? D'avui. Ara, més que mai, no? Una altra volta estem veient com la joventut, d'una manera o una altra, està sent criminalitzada, no? En general, ja sabeu que des del Consell tractem de recordar-ho sempre, vivim en un món molt adultcentrista, fet per i per a les persones adultes i que a voltes s'oblida un poc de visibilitzar i donar espais i representació i veu a altres parts de la població, com per exemple les persones joves. En aquest cas, també, quan posàvem el nom d'Irresponsables per a aquest programa, és també per a apropiar-nos del terme d'irresponsables, que és una que totes les persones joves ara mateix estem escoltant moltíssim, que som molt irresponsables, que no estem seguint les mesures i des d'ací, ara més que mai, amb tot el que està parlant-se ara, sobretot per la pujada dels casos de Covid, volem reivindicar que la representació d'aquests casos concrets de persones joves que no estan tinguent comportaments responsables no representa a la majoria de la joventut, que la joventut som un col·lectiu molt divers, molt ample i que tenim molt a dir i nosaltres, precisament des del Consell Valencià de la Joventut, ens llancem a ser uns irresponsables i apropar la política fent entrevistes a representants polítics de la Comunitat Valenciana i del panorama polític valencià, com en aquest cas el vicepresident. Així que, com a recordatori, jo crec que sempre està bé, jo crec que sobretot ara més que mai, el recordar que sí, que a veure com d'irresponsables som, que ens llancem a aquesta aventura. Així que anem a començar primer, vicepresident, si et pareix bé, per la part un poquet més informal. Em sembla molt bé, clar que sí. Per la part jo crec que és la prova que has de passar, per a parlar de coses més serioses, a veure com de jove eres. Te pareix bé? Em sembla fantàstic. Perfecte. Primer que res, una de les coses que nosaltres sempre, des del Consell,
tractem de defensar, no? És que els representats polítics sou persones, no? Que a voltes esteu amb el vostre càrrec i pareix que esteu allunyades de la realitat social o que la societat no... A voltes se'ns oblida, no? Que òbviament sou persones. Per això, a més de conèixer l'opinió i un poc a tu com a vicepresident, també volem conèixer-te com a Rubén Martínez Dalmau. Per tant, primer que res, algunes cosetes bàsiques. Per exemple, sabem que t'agrada molt viatjar. De fet, en un altre dels programes d'Irresponsables, la consellera d'Agricultura, Mireia Mollà, ens va dir que tu eres un viatger apassionat. Per tant, volem que ens facis el teu top 3 de llocs on viatjar. Els teus 3 llocs favorits on recomanaries viatjar. Bueno, Cris, mira, efectivament a mi m'agrada molt viatjar i ho he fet des de molt jove. Era menor d'edat encara, quan vaig agafar la primera motxilla, em vaig anar a Marroc, que en aquella època no havia ni telèfon mòbil, ni havia correu electrònic. Jo no sé com els meus pares em van deixar per això, però la veritat és que els agraeix moltíssim, perquè em va obrir les portes a una forma d'entendre la vida molt important. Jo penso que si no viatges, realment no coneixes. Viatjar és el que et dona moltes experiències, et dona molta capacitat per a poder ser tu mateix. I mira, jo conec una gran part del món, no? És veritat que jo em considero jove, però mira, jo he viatjat per tot el món, o per una gran part del món, i em costa molt dir-te 3 destins als que viatge a sovint, però vaig que dir-te'ls, vaig que entrar dins d'aquest joc, no? El primer país que segurament jo recomanaria a tots per a viatjar, sense cap dubte, és Perú. I ja sabeu que m'agrada molt Amèrica Llatina, jo conec Amèrica Llatina de nord a sud, del Pacífic a l'Atlàntic, i realment de tots els països que he conegut em quede amb Perú, sense cap dubte. Trobo que Perú és el lloc del món on millor es menja, on hi ha gent més interessant, on hi ha des d'antigues civilitzacions que pots conèixer com, no sé, per exemple, Carajilla, els inques, etc., fins al sud, no? És a dir, pots fer moltes coses i és un lloc que vos recomano enormement. Passant a Àsia, un altre país que em va colpir molt en el cor i que ho porta en el meu cos, perquè em vaig fer un tatuatge de la impressió que em va donar, va ser Camboya. Camboya, en particular Siem Reap, és segurament el lloc més misteriós que podeu xafar amb els vostres peus. Jo recorde haver arribat a Siem Reap, haver vist Angkor, el Palau d'Angkor, i haver plorat d'emoció. Penso que és un lloc molt interessant, molt segur, perquè pugueu viatjar i vos fascinarà. I si he parlat d'Amèrica Llatina i he parlat d'Àsia, Europa la coneixeu, per tant vaig a parlar d'Àfrica. I d'Àfrica vaig a parlar-vos de Tunis. Tunis és un lloc que jo vaig viatjar molt jove, tenia 20 i pocs anys, vaig passar molt de temps recorrent-me el desert tunesí, vaig estar en la Gulet menjant peix, vaig estar en Sidi Bou Said recorrent els carrers màgics d'una ciutat misteriosa com Sidi Bou Said. Feu com el Corto Maltès, viatgeu molt i, si podeu, vos recomano alguna cosa que Cris segurament no us han recomanat mai. Viatgeu a soles. Viatjar a soles és molt important. Viatgeu amb vosaltres, perquè no és viatjar a soles, és viatjar amb vosaltres mateix, adentreu-vos, intenteu conèixer els llocs i conèixer-vos a vosaltres mateix. I vos dic, segurament és la recomanació més important que vos puc fer. Viatgeu a soles. Això t'anava a preguntar, que si t'agradava viatjar a soles, però ja m'has respost, però jo crec que és molt important. Jo mai he viatjat a soles i és una coseta que sempre pense i dic, alguna volta he de fer-ho. Lamentablement, Cris, per a les dones hi ha llocs on no podeu anar a soles, és més complicat anar a soles. Ojalà aquesta situació canvia molt ràpidament, però el que és cert és que allí on pots viatjar a soles és una experiència vital, és una experiència iniciàtica, perquè no estàs a soles, estàs amb tu, tot el dia amb tu, tot el dia amb tu. Et veus obligat a parlar amb la gent, a menjar el menjar que ells mengen, a parlar els idiomes que ells parlen, no? Saps que jo soc un enamorat dels idiomes, m'agrada moltíssim. Viatgeu a soles, vos agradarà molt. Moltíssimes gràcies, vicepresident. Molt bones recomanacions i jo crec que molt poc comuns. Per tant, molt bones, perquè jo crec que normalment quan tu
demanes recomanacions, la gent sol dar a lo millor recomanacions molt més comuns o més usuals, així que m'han agradat molt. I jo crec que, a més, també, jo també m'agrada moltíssim viatjar i crec que és molt important també per tota la part de conèixer i donar valor a la diversitat, no? Perquè moltes voltes estem centrades sols en la nostra realitat i a voltes, si no vius una altra realitat, és molt complicat el fer-te la idea de que existeixen, òbviament, moltes realitats i igual de vàlides. Així que moltes gràcies, moltes gràcies. Jo me l'he apuntat. Vale, següent pregunta. A veure. Ja sabem 3 llocs, no? 3 recomanacions de viatge. I ara, una cançó que ens recomanaries o una cançó que, si te preguntaren, hem d'escoltar sí o sí. Quina cançó seria? Vaja pregunta difícil, no? Bueno, jo segur que la meva ànima és mig brasilera. Jo vaig passar 2 anys pràcticament en Brasil i m'agrada moltíssim. I m'agrada molt la música brasilera, per tant, vaig a parlar-vos del que segurament és la principal cançó de la bossa nova brasilera que pense que tot el món ha de conèixer i jo almenys l'escolto molt sovint, que és Aguas de Marzo. Aguas de Marzo és una cançó cantada per diferents autors. A mi m'agrada molt una versió dels anys 70 que va fer Tom Jobim i Elis Regina, molt melòdica, molt bonica, que parla de la caiguda de l'aigua en Brasil. En Brasil plou molt, no en tot el Brasil, no? En el Brasil, diguem, central plou molt. I és una cançó que va parlant de la pluja, parlant de com cau l'aigua en el mes de març. Aguas de Marzo, sense cap dubte, una cançó que vos recomano. Aguas de Marzo, perfecte. M'estic apuntant tot perquè la cançó, per exemple, no la coneix. Així que després l'escoltaré i te contaré a veure si m'ha agradat o no. Vale. Següent. Aquesta també un poc obligada. Un llibre que ens recomanaries. Pot ser el teu llibre favorit o un altre llibre que penses que a la gent que ara mateix ens està veient pot interessar-li o pot ser interessant que es llitja. Un llibre, bueno, jo sóc un lector compulsiu, per tant vos podria recomanar molts llibres. Si me'n dius un, anava a dir-te un assaig però vaig quedar-me per la narrativa, va. Qualsevol llibre de Stephen King és un llibre meravellós. Jo sóc un lector de Stephen King, trobo que des que tenia 12 anys, que van arribar els primers llibres publicats en Espanya, i la veritat és que m'agrada moltíssim. Hi ha un en particular que vos recomano molt, que és Las Cuatro Estaciones. Las Cuatro Estaciones és un llibre de 4 contes de Stephen King, molt bonics, que té cada estació té un conte ample, i hi ha un conte en particular que es diu The Body, el cos, que es va traduir a la pantalla en una pel·lícula també meravellosa, que és Stand By Me, Cuenta Conmigo, la podeu trobar com Cuenta Conmigo, que és la història del final de la infantesa i el començament de l'adolescència en uns xiquets que ixen del seu poble a buscar un cos perdut d'una persona que ells han escoltat parlar i realment el que estan és trobant-se a ells mateix. Per tant, segurament el cos dins de 4 estacions és un llibre que us recomano molt. Perfecte, el cos. Apuntat també. Jo de Stephen King m'he llegit Doctor Sueño, que és la continuació del Resplandor, però no m'he llegit El Resplandor, vaig llegir-me Doctor Sueño sols i sí que òbviament he vist la pel·lícula, jo crec que com quasi tot el món, i és molt, molt guai, em va agradar molt, Perquè a més, tu has vist El Resplandor, és una pel·lícula immortal també, amb Jack Nicholson, però sobretot és un llibre immortal, però de Stephen King, sense cap dubte, la seva obra mestra, dic per ell, és It. It és una novel·la espectacular, però jo em quede en el cuerpo, en el cos. Llegiu-vos el cos, que a més ho llegiu en 3 vesprades, i és una poesia, una meravella, i per a la gent jove va ser impactant. Perfecte, el cos de Stephen King. L'apuntem. Vale, aquesta, a veure, vicepresident, tu ets professor d'universitat, a més de, ara mateix, vicepresident, no? La nostra pregunta és, com a professor d'universitat, una qüestió que jo crec que totes les persones que ens estan veient volen saber. Tu ets d'aquest tipus de professor que suspensa tota la classe o ets més benevolent? Quin tipus de professor? Això caldria preguntar als estudiants, no?
Jo soc un professor molt exigent, Cris, és veritat, soc molt exigent, però també és veritat que em preocupa molt pels alumnes, que reconec els alumnes inclús quan han passat anys i estic molt pendent d'ells i trobo que això es valora molt. De fet, tinc d'orgull de ser dels professors millors valorats pels alumnes en la facultat, inclús molt per damunt de la mitjana de la universitat. Per tant, si m'ho poses entre si soc molt dur o benevolent, jo diria que soc molt més benevolent que dur, però sí, molt exigent. A mi m'interessa que els alumnes aprenguen, perquè en la mesura en què els alumnes aprenguen, jo estic fent la meva tasca correctament de professor. Aquesta resposta m'agrada molt també per ressaltar l'importància de, sobretot en la universitat, que a voltes pareix com un aprenentatge molt més, a lo millor amb molta més distància del professor moltes voltes, que jo crec que és molt necessari que n'hi hagi aquesta atenció per part del professor, l'acompanyament també, crec que és part de l'ensenyança i jo crec que és molt important. Jo estic molt pendent, contesto els correus electrònics tots els dies, em preocupo molt per ells. Recorde que vaig ser, ja sé que aquestes coses ja a la gent més jove us pareix un poquet la prehistòria, però vaig ser dels primers que van utilitzar, per exemple, el xat del Messenger per a poder comunicar-me directament amb els alumnes i les alumnes, i la veritat és que per a mi ser professor universitari és el millor que m'ha passat en la vida. Mira, jo penso que cadascú ha de tindre el seu ofici i la política ha de ser passatgera. I això és el que jo faré, és a dir, jo estaré aquests pràcticament 3 anys que he estat en política, però després el que faré serà tornar a la universitat, tornar amb els meus alumnes, tornar a ensenyar, i això, només pensar en això, m'omple d'il·lusió. Que guai. De totes maneres, aquesta versió també la parlarem amb algun alumne teu per a comprovar si de veritat és veritat o no, Totalment, perdó. Ho has de fer, clar que sí. Vale, i ara hi ha l'última, abans de la gran prova, a veure com estàs en el tema de ser jove o no, Perquè abans has dit, jo me considero jove, ara veurem. Però abans també sabem que acabes de terminar l'any passat la carrera d'Història de l'Art. I ens ha cridat molt l'atenció que de dret a Història de l'Art. Per què vas decidir estudiar-la i, a més, com va ser compaginar estudiar i finalitzar la carrera amb la teva tasca com a professor de la universitat i ara com a vicepresident? Molt bé, la veritat és que a mi l'art m'agrada moltíssim, moltíssim. M'agrada molt. Sempre dic que soc d'alguna forma un perseguidor de la bellesa, m'agrada la bellesa de l'art, el disfruto moltíssim i m'agrada molt la història. Per tant, com no estudiar història de l'art? És veritat que ho he fet amb molta calma, perquè recorda, Cris, que jo tinc la meva carrera que és dret, tinc la meva segona carrera que és ciències polítiques i història de l'art m'ho vaig prendre com la possibilitat de poder gaudir d'una cosa quasi en plan diletante, en plan tranquil, i ho vaig fer durant... Això pot semblar malament, però realment és el senyor com ho vaig fer. Vaig tardar més de 10 anys en treure'm la carrera, perquè realment vaig anar a... Sí, clar, és que era assignatura per assignatura, per exemple, estudiava, no sé, Caravaggio. Doncs, Caravaggio, però em vaig a Roma a veure Caravaggio, no? O, per exemple, art egipci. Doncs em vaig al Nil i em recorre des de les piràmides de Queops fins a Tebes mirant art egipci. Per tant, he gaudit molt d'aquesta carrera perquè l'he vivida. I això, com pots imaginar-te, per a mi no era... El que era important no era acabar la carrera en 5 anys, etc., era gaudir-la. I, per tant, l'he acabada, però l'he acabada que diguem que he posat la guinda el primer any que vaig entrar al Consell, però realment el treball ja estava fet, ja el portava fet. Realment l'últim any que vaig estar en Història de l'Art, que va ser quan vaig entrar al Consell, em faltava el TFG i una assignatura de literatura. Una assignatura de literatura, doncs, què vas a contar-te? És a dir, diguem que les novel·les que calia llegir-se ja me les coneixia molt bé i el TFG el vaig fer a molt de gust, el vaig fer justament sobre una exposició virtual que jo faria, el que seria l'exposició de la meva vida, que va ser una exposició sobre revolucions liberals, per tant vaig incorporar la història de revolucions liberals que expliquen classe i l'art, i ho vaig gaudir enormement. Per tant, el secret està en què ja vaig tindre els deures fets, és a dir, jo vaig anar ja al Consell amb els deures fets. Amb els deures fets, clar, i va ser fàcil compaginar amb la vicepresidència perquè ja la tenies ja quasi finalitzada.
Que guai, que guai. Així de va ser. Ara sabem ja el teu secret. Vale, i ara, abans de passar un poc a comentar, ja més entrar en matèria d'habitatge, anem a fer-te unes preguntes a veure com de Z eres, és a dir, com de jove eres, no? I el que t'anem a plantejar són dos proves. Una primera que va de, jo te vaig a dir uns conceptes i tu has de tractar d'adivinar què signifiquen, de la jerga jove. I l'altra, després te la conte, que l'altra és la més divertida per a nosaltres. Estàs preparat per al primer concepte? Sempre estic preparat, sí. El primer concepte és, què vol dir, vicepresident, o què penses tu que vol dir fer ghosting? Ah, fer ghosting, clar que sí. Jo he fet ghosting alguna volta, més que reconèixer-ho. Bueno, si significa el que jo pense que significa, no? Fer ghosting és aparèixer a les xarxes i en un moment donat desaparèixer, no? És a dir, que en un moment donat estàs ahí i en un moment donat ja no estàs ahí, veritat? I això s'ha fet ghosting tota la vida, és a dir, tota la vida algú ha estat en un lloc i de sobte ha decidit no estar, per la raó que siga, És veritat que hi ha una part més oculta i més lletja del ghosting, que és la part de l'engany o la part de voler d'alguna manera representar una cosa que no eres. Però hi ha una part interessant del ghosting que és la part de dir vull passar pantalla, no? Vull que això no continuï i vull desaparèixer. I jo que sóc un ferm defensor del dret a l'oblit en Google, en xarxes, en internet, pense que de tant en tant aquesta part, aquest lado luminoso de la puerta, que pot ser una part del ghosting, també que és important fer. Vale. Almenys saber què pots fer. Clar, en aquesta explicació sí. El que a nosaltres no ens agrada, per exemple, és el ghosting quan tu fas el ghosting a una persona, per exemple. Clar que sí. Imagina't, vicepresident, que jo te mani un mail i no ens respons mai. Això és fer ghosting també. Bueno, això és ser maleducat, no? Això és ser maleducat, però sí, efectivament, t'entenc perfectament i estem totalment connectades. Però les xarxes sí, això jo estic molt a favor. També de la desconnexió de xarxes, que n'hi ha voltes que jo ja, en les xarxes també... Sí, jo les controlo moltíssim i a partir de determinada hora de la nit, que no és molt tard, vos dic que ni mire Facebook, ni mire Twitter, ni mire Instagram, ni mire res, i per tant, encara que m'escriviu, no aneu a trobar-me. És que és lo normal, és lo millor. Jo normalment sí que de nit agafo més el mòbil del que m'agradaria, perquè és l'únic moment que tinc per agafar el mòbil, però no he de deixar-lo un poquet. Vale, la següent, vicepresident. Bé, aquesta bé, un aprovat. La següent, de conceptes l'última. Què penses que significa tindre un crush? Tindre un crush? Bueno, jo també he tingut algun crush. Si és el que jo pense que és. És a dir, tindre un crush és trobar-se casualment o d'una manera fortuïta amb una persona i sentir alguna cosa especial, no? Sentir alguna cosa especial no té per què ser cap tipus de plantejament necessàriament de manera romàntica, sinó simplement dir jo estic connectat amb aquesta persona. I jo penso que el crush, encara que és veritat que pot veure's d'una manera un poc més, diguem, més d'atracció sexual, una atracció física, jo penso que n'hi ha altres explicacions, que llavors algun dia la comentem, però jo penso que és molt més profunda que simplement una pura atracció física. Molt bé, aquesta és molt bé. I consta que no tenia les preguntes abans escrites, No, és veritat. De fet, he pensat, ui, l'hem manat, però no. No. És a dir, sí. Estàs molt entrat, molt bé. I de fet, ara ja t'agafa la paraula i en el futur farem un altre Twitch sols d'aprofundir en els conceptes aquests del ghosting i el crush, les parts bones, les males, les molt important. llums i les ombres. Molt important el tema del ghosting i del crush en el sentit del lado luminoso que estic comentant, no? Jo no sé si ho sabies, Cris, si no t'ho dic ara, jo fa molts anys que seguís les doctrines filosòfiques orientals. I ahir, per exemple, en les doctrines orientals, el concepte de conèixer-se és molt relatiu, perquè realment tu has tingut molts renaixements i t'has conegut moltes voltes. És a dir, tu i jo ens hem conegut moltes voltes. Per tant, per què no un crush que recorde alguna volta que ens hem vist fa moltes vides, fa segles,
i que vam sentir una cosa especial i ara tornem a veure'ns i de nou la tornem a trobar. És preciós, és un element molt espiritual i que té molt a veure amb aquesta relació de procés permanent entre les persones. M'agrada moltíssim aquesta definició que has fet de cras. Te dono un punt extra perquè ha estat molt bé, m'ha agradat molt. Així que, molt bé, vicepresident. Ara ja te falta l'última proveta. Potser és la més complicada per a tu, però per a mi és la més divertida. Anem a veure. De normal, quan nosaltres sempre fem amb Juan Carlos Caballero, que va estar, i Mireia Moya, que també va estar al programa d'Irresponsables, van fer un apartat que era, jugant un poquet també amb aquesta apropiació, apropiant-nos dels estereotips que sempre es diuen de les persones joves, tenien que dir-nos quin company o companya política era un tipus de jove diferent. Però amb tu hem donat un pas més enllà perquè, aprofitant que, a més de ser vicepresident, ets el conseller d'Habitatge, el que anem a fer és, jo te vaig a dir, a més també tu saps que ara mateix, malauradament, la gent jove estem pràcticament obligades a compartir pis perquè no podem emancipar-nos en solitari moltes voltes perquè no tenim els diners suficients. Per tant, vaig a dir-te tipus de companys de pis i tu has de dir-me quina persona del Consell seria aquesta companya o company de pis. Val? Molt bé, clar que sí. És difícil la prova, Cris, és difícil, però bueno, intentaré encertar, clar que sí. N'hi ha que mullar-se, Molt bé, ho farem, ho farem. A veure, quina persona del Consell creus que seria aquesta companya de pis que està superobsessionada amb l'ordre i amb la neteja? Han de ser només les dones del Consell o poden ser també els homes? No, homes i dones. Val, obsessionada en la neteja. Mira, no sé si és una obsessió amb la neteja, una persona que jo trobo que és molt ordenat, almenys veig molt ordenat en les seues coses, en la seva vida, inclús en la seva forma de pensar, és Climent, Rafa Climent. Jo trobo Rafa Climent una persona enormement organitzada i que, a més, a mi m'agrada aquesta forma d'ordre. No sé si és una obsessió, però estic convençut que Rafa Climent és d'aquells que embruten una tassa i posen la tassa i la netegen. Sí. Molt bé, molt bé. Com a dada, Mireia Moya ens va dir que Rafa Climent seria, si no me'n recorde mal, que seria la persona jove que fa més acudits, com el gracioset. I tu va dir que series el que es pela les classes, però va dir que probablement te pelaries les classes per a viatjar. Bueno, no sé si seria així, diguem que escoltaria les classes per internet o per algun tipus, o posaria un podcast a les classes mentre viatjava, clar. Vale, a veure, un altre company o companya de pis. Vale, aquest tipus de company o companya que te plena la casa de plantes, que tens 80.000 plantes en tota la casa perquè li agrada moltíssim. Jo trobo que tot el món en el Consell li agrada la natura, li agrada les plantes, però trobo que sí, no estaré molt equivocat quan dic que Mireia ha de tindre la casa plena de plantes. Jo no he anat a casa de Mireia, no la conec, però me la imagine rodejada sempre de coses verdes, de coses amb vida. És una consellera ben jove, amb molt d'esperit, i això significa que té molt de verd en sa casa. I, per tant, jo trobo que Mireia seria una bona candidata per a aquest cas. Molt bé, jo també estava pensant en ella. Li preguntarem a veure si de veritat té la casa plena de plantes o què. Perfecte, i a veure ja l'última, qui seria aquest company o companya que mai està a casa, que sempre està en tots els lados menys a casa, que està que si en el treball, que si prenent alguna cosa amb els amics, que si, però a casa no para. Bueno, ahir trobo que no m'equivoque. Jo trobo que la meva companya Rosa Pérez para molt poc en casa. Rosa, que la conec des de fa molts anys i sempre hem tingut una relació extraordinària, hem militat junts en diferents llocs, en la facultat, en comissions obreres, etc. És una dona que sempre està activa, que sempre està manejant-se, que sempre està buscant alguna cosa que fer i encara que té una família espectacular i té, lògicament, unes filles meravelloses, jo trobo que és una dona que li agrada molt estar fora de casa
i he de dir-te, a mi també a voltes m'agrada molt estar fora de casa. Per tant, la comprem perfectament, Cris. O sigui que seria Rosa, però també tu, no? A mi m'agrada molt estar fora de casa. És veritat que m'agrada molt estar en casa també, perquè tinc a més una casa construïda per a poder gaudir-la i passe molt de temps en casa, però també passe molt de temps fora de casa. I pense que el fet de que pugues combinar les dues qüestions i ni t'avorrisques fora de casa, ni t'avorrisques des de casa és el secret. És el secret. Totalment. A mi em passa com a tu, Jo, moltes, voldria estar més en casa, però no puc, però quan estic en casa tracte de disfrutar-ho, que jo crec que també és molt important. Molt bé, vicepresident, doncs jo crec que, bé, que també diuen les persones que ens estan veient, però jo crec que has passat la prova de... Molt bé, moltes gràcies. De ser un poquet zeta. A més, a mi, amb els conceptes, m'ha sorprès de veritat. Està m'alegra molt, Cris. Molt bé. Bé, ara ja anem a passar un poc a la part més de conceptes o de la realitat política que estem vivint, sobretot, òbviament, adaptat a la realitat de les persones joves, que saps de primera mà que nosaltres des del Consell sempre tractem de visibilitzar-la, de donar veu a la realitat que estem vivint les joves. Primer que res, i també molt relacionat amb, jo crec que amb el que ja hem dit i amb el que anem a parlar després, volíem parlar amb tu de l'adultcentrisme, no? Ja hem explicat abans, l'adultcentrisme, aquest comportament hegemònic en la societat en el que d'una manera, a voltes sense voler, es fa tot baix una perspectiva adulta, oblidant-se moltes voltes de col·lectius com la joventut o inclús l'infància, que són com els grans afectats per aquest adultcentrisme. Sabem que tu, vicepresident, vas començar molt jove tant a militar com en el món de l'associacionisme i del voluntariat. I volíem saber si en tota la teua trajectòria, no sols política, sinó també quan feies un altre tipus de voluntariat o de militància, has patit alguna volta aquest adultcentrisme, no? Jo trobo que tots hem patit aquest adultcentrisme i tan injust, no? Perquè l'adultcentrisme és que acaba basant-se en que la gent jove no està preparada, que la gent jove no té res a dir, no té res a aportar, i això és absolutament erroni, no? Que qualsevol que hagi vist, per exemple, l'equip en el que jo em rodege, i tu l'has vist, Cris, és un equip molt jove, és a dir, molt jove. Molts d'ells han sigut alumnes meus fa 4 dies i ara mateix estan prenent decisions polítiques perquè confien en la gent jove és fonamental. Mira, jo he participat en molts processos d'Amèrica Llatina, en Europa, i he participat, he assessorat a diferents governs en moltes parts del món. Jo vaig començar, seguint un 20-anyer, a treballar en assessoria, vaig estar en el meu primer procés constituent i tenia 26 o 27 anys i estava ajudant a redactar una Constitució. Qui no confia en la gent jove realment no entén la importància que és que les generacions s'incorporen en la vida ordinària, que prenguen decisions, que aporten el que ells han d'aportar. Hi ha tant que aportar per part de la gent jove. Per tant, soc un ferm detractor de l'adultcentrisme i en mi sempre trobaràs una persona que confia molt en la gent jove i que entén que la gent jove té moltíssim a aportar i que sense ella no es pot avançar a cap lloc. Totalment. De fet, nosaltres moltes voltes també el que tractem de visibilitzar és que primer, que n'hi ha molts comportaments, passa molt paregut a moltes coses que estan instaurades en la societat, molts comportaments que estan instaurats de manera un poc, sense voler, en la societat, com per exemple el masclisme, passa el mateix amb l'adultcentrisme, que n'hi ha molts comportaments que tenim ja posats dins del cap i de la nostra realitat que no els identifiquem, o pot ser que no els identifiquem com a adultcentrisme, però després sí que ho són. Això per una part, i per altra part que quan estem parlant de, ara mateix, per exemple, que estem parlant de tota la pujada de casos Covid i n'hi ha periòdics, per exemple, que l'han posat el nom d'aquesta nova ola, d'aquesta nova pujada de l'ola jove. Ja és que quan estem parlant d'això no estem parlant d'altres moltes coses que sí que ens afecten i ens estan condicionant la vida a les persones joves. Per tant, sí, jo estic totalment d'acord que moltes voltes jo crec que totes hem patit l'adultcentrisme d'una manera o una altra. I és molt important el que comentes, Cris, perquè efectivament jo estic permanentment dient
no es pot criminalitzar com s'està criminalitzant a la gent jove moltes voltes. Cada volta que tinc una entrevista o tinc alguna capacitat de dir-ho, sempre ho dic, és a dir, no es pot posar responsables d'aquesta terrible pandèmia que estem vivint. La generació que ara són joves és segurament la generació que més dificultats ha de tindre per a poder emancipar-se, per a poder fer la seva família. Jo recordo quan jo era més jove, jo recordo que les coses eren relativament fàcils i que no tenies un problema real, per exemple, per a trobar un lloc on viure fora de la teva família, que no tenies una dificultat per a trobar un préstec hipotecari per a comprar-te casa, que no tenies una particular dificultat per a trobar un lloc de treball. Jo recorda que en aquella època, i tampoc estic parlant de fa molt de temps, de fa temps, però tampoc fa molt de temps, jo acabava la universitat i no et dic els 3 dies, però a la setmana ja estava treballant. I això és una cosa que la generació jove actualment no pot gaudir d'això. Per la raó que siga, jo tampoc vaig a ficar culpables de si ha sigut el govern tal o el govern qual, però la realitat és això, que sou una generació que té les coses molt difícils i l'obligació dels poders públics és facilitar-vos perquè pugueu gaudir no de més avantatges que han gaudit les anteriors generacions, però almenys de les mateixes. I això és molt important, Cris. Totalment, totalment. I de fet també el que has parlat, no? La importància també d'incloure a les persones joves en els espais polítics, no? Perquè al cap i a la fi, de fet, lo parlava Àlex, el meu company vicepresident i jo, amb Pura, en la comissió d'habitatge de l'Observatori d'Habitatge i Joventut, parlàvem de que n'hi ha voltes que pareix una cosa molt loca, però moltes voltes n'hi ha molta gent que no és jove i que és adulta parlant de lo que la gent jove necessita, no? I no s'escolta a la gent jove que estem en molts llocs i des de moltes plataformes dient aquesta és la nostra realitat, això és el que necessitem. Per això justament nosaltres mai podríem fer polítiques d'habitatge per a la gent jove sense escoltar a la gent jove. Tenim una relació molt important amb vosaltres, a la gent jove, les escoltem permanentment. Hem aplicat, hem modulat les nostres polítiques d'acord amb les recomanacions que us heu fet sempre i per nosaltres és molt important escoltar-vos, tindre contacte amb vosaltres i poder fer polítiques que a vosaltres us servisquen per emancipar-vos i per a tenir una vida millor. Totalment, és supernecessari. Parlant d'això, emancipació, no? La gran problemàtica de la joventut avui en dia i, òbviament, no lo dic jo, lo diuen les dades, com per exemple les dades d'emancipació del primer semestre de 2020, el que ens diuen és que la taxa d'emancipació juvenil a la Comunitat Valenciana va caure des del 19% al 17,3% en sols 6 mesos. Això va ser justament després d'acabar el confinament. Això vol dir que les dades que ens arriben ara, probablement d'aquest final d'any, que encara no han arribat, seran previsiblement pitjors. A més de tot això, ja s'ha dit moltíssim, però lo confirmem, la joventut està siguent, per les dades que estem rebent, el sector poblacional, el sector demogràfic més afectat per la crisi socioeconòmica arrel de la Covid-19, amb totes les problemàtiques que això causa en les nostres vides. La situació d'incertesa, de no tindre un futur clar, de tindre que aturar els nostres plans, el nostre projecte de vida i que tot això, a més de les condicions materials que ens afecten en el nostre dia a dia, té una repercussió clara en la nostra salut mental, que estem patint cada volta més episodis d'ansietat, d'estrès, de depressió, s'estan veient cada volta més totes aquestes situacions entre la gent jove. Respecte a totes aquestes dades, vicepresident, com valores tu la situació que ara mateix estem patint la joventut a la Comunitat Valenciana? Efectivament, el que tu comentes és una situació molt complexa i que té que veure amb la realitat que vivim, però també de veure que durant molts anys, moltes dècades, no s'ha fet una política activa per als joves. I aleshores s'ha abandonat aquesta visió de confiança amb els joves, de donar-li capacitat a les persones joves per a poder emancipar-se, per a poder fer la seva família, que té que veure segurament amb qüestions que també culturals que també se'ns escapen. Per exemple, pensar que com la vida s'allarga molt més temps, aleshores s'és molt jove molt més temps. Ja, però és que, mira, és que jo només arribarà un moment
en què tinga 20 i pocs anys i vulgui eixir de ma casa. És que arribarà un moment en què vulgui buscar un lloc de treball. Quina societat hem creat en la qual estem plantejant que la gent més major té que ha de treballar més temps, o fins ja pràcticament la bellesa ve d'entrada, mentre la gent jove té problemes per trobar treball, conforme estem tenint ara mateix. I això són qüestions que tenen que estar tots els dies en les preocupacions de la gent que fa política i que pren les decisions. Hem de treballar activament per a que les persones joves tinguin totes les oportunitats per a poder emancipar-se. I això tu saps que nosaltres ho estem fent, a més, conforme no s'havia fet mai abans en la història de la Generalitat. Nosaltres hem posat damunt la taula un percentatge importantíssim d'una convocatòria d'ajudes al lloguer per a gent jove per a que la gent jove pugui pagar el seu lloguer. Imaginem-nos, Perquè, clar, a veure, si a mi m'estan oferint un treball, que a més sol ser un treball esgotador, que implica un esforç físic molt important, i m'estan pagant uns diners per aquest treball, que són uns diners que, bueno, diguem que en altres condicions podria viure relativament bé, però m'estan demanant un 60 o un 70% d'aquest sou per a pagar un lloguer. Aleshores, de què estem parlant? És a dir, com pot ser que jo, en una ciutat com València, estiga pagant 600, 700 o 800 euros de lloguer si vaig a guanyar un poquet més que això? Aleshores, de què visc? Aleshores, com menge? Aleshores, com puc fer una vida normal? Com puc vestir-me? I això no pot ser. Per tant, tenim una convocatòria d'ajudes per a gent jove particular per a que la gent jove pugui pagar el seu lloguer. O, per exemple, una cosa que tampoc s'havia fet mai en este país i que vosaltres ho coneixeu, Cris, perquè heu ajudat molt en la formació del programa, que és la compra d'habitatge per a gent jove. Nosaltres estem dient-li a la gent jove, mira, tenim pobles que són pobles que tenen un problema real de poblament, de despoblament, i que són pobles en els quals ara mateix el que necessitem és que vagi gent jove a instal·lar-se, que es doni vida, que torni d'alguna forma a tindre la vibració que tenien els nostres pobles. Tu, parella jove o persona jove, que a partir d'ara que tu vols treballar amb les noves tecnologies, pots treballar potser per internet o pots desplaçar-te a un altre lloc per a poder fer la teva feina. Tu vols viure en un poble amb problemes de despoblament? Nosaltres t'ajudem a comprar-te casa. A comprar-te casa! És a dir, no estem dient-te que anem a ajudar-te a pagar un lloguer, que també ho fem. Estem dient-te que anem a ajudar-te a que compres ta casa, la rehabilites, si vols formar la teva família, tingues els teus fills tranquil·lament jugant en els carrers. És a dir, estem donant-te opcions per a que formes la vida que vols fer-te. I això és el que han de fer els poders públics, apostar per la gent jove i donar-li opcions per a que puguen formar la vida que ells puguen formar. Totalment. De fet, unes dades de coses que has parlat, en quant, per exemple, al tema del lloguer, que ara vaig a preguntar-te una altra cosa al respecte, perquè saps que la majoria de la població jove ara mateix a la Comunitat Valenciana, òbviament, estem... la gent jove que estem emancipades, aquest 17% de gent jove emancipada, estem de lloguer perquè, òbviament, no podem assumir aquesta compra d'un habitatge, no tant per la inversió, sinó perquè et demanen unes condicions que nosaltres no tenim. No tenim aquesta estabilitat com a poder garantir, per exemple, un contracte indefinit quan 9 de cada 10 contractes que signem són contractes temporals, per exemple. En quant al lloguer, la recomanació del Banc d'Espanya és que la despesa per al lloguer en comparació del sou no sobrepasse més del 30% del salari i ara mateix a la Comunitat Valenciana, si les joves que ens emancipen en solitari destinem un 73,7% per al lloguer i les que ho fem compartint pis, un 37,3%. És a dir, que en qualsevol de les opcions ens passem de la recomanació del Banc d'Espanya. I una cosa que sempre a nosaltres ens agrada diferenciar o posar aquest punt, la bretxa de gènere, que n'hi ha moltes més persones joves, homes, que es poden emancipar en solitari que dones. Les dones generalment sí que ens emancipem un poquet més, però sempre o quasi sempre compartint lloguer, que això també és important. I arrel d'això,
les ajudes al lloguer, que és una de les grans mesures, de les grans iniciatives que porteu des de la vostra conselleria i que nosaltres com a Consell Valencià de la Joventut hem ajudat o l'hem fet en conjunt en aquesta mesa d'habitatge jove que tenim, és molt important per a tota la gent que ens està veient que sapigueu que s'han ampliat el plaç per a presentar les ajudes. Era avui l'últim dia, però s'ha ampliat fins al 15 de juliol. Així que encara teniu una setmaneta i poc per a presentar totes la documentació per a aquestes ajudes, que són una de les grans coses. Però encara hem de fer més en emancipació, que ahí queda un 17% que és important. Respecte a lloguer, vicepresident, m'agradaria que ja hem parlat que és la gran problemàtica, a més d'emancipació, quan ja logrem emancipar-nos, el lloguer no, i el poder destinar diners al lloguer és la gran problemàtica per a les persones joves en tot el territori espanyol i en concret en la Comunitat Valenciana. Penses que és factible que es regule el preu del lloguer? Sabem que ara mateix és una competència que és estatal, però veus factible que en un futur aquesta regulació siga possible a nivell estatal o a nivell autonòmic d'alguna manera? No només ho veig factible, sinó que ho veig necessari. És a dir, ara mateix el que no pot ser és que la vivenda sigui objecte d'especulació. El que hem viscut durant els últims anys, en el cas, per exemple, de la ciutat de València, però no només València, en Elx, en Alacant, en Castelló, hem viscut una escalada rampant dels preus del lloguer. És així, en València jo recorde perfectament quan encara tampoc fa tant de temps, a principis de la segona dècada d'aquest segle, quan encara podies aconseguir una casa i pagar un preu normal de 400, 450 euros, i estem plantejant-nos que ara mateix és impossible trobar un habitatge digne en València, ja no dic per aquest preu, sinó pràcticament pel doble d'aquest preu, i això no pot ser. I per tant, quins elements s'han de posar damunt la taula? Un d'ells ha de ser la regulació del preu del lloguer. Ja no estem parlant que jo tinc que dir-li a la persona que ha de cobrar. Estic dient, mire, vostè no pot especular amb la vivenda. I vostè, quan dic vostè, no és habitualment la persona o el senyor jubilat o la senyora jubilada que té la seva casa que la lloga, perquè el problema no és. El problema són els grans fons voltors, els grans fons d'inversió que volen especular amb milers de vivendes i que, dona compte, Cris, mantenen milers de vivendes tancades per a poder demanar més diners per les vivendes que tenen en el mercat. I això s'anomena especulació. I sempre que això passe ens tindran davant. Saps que nosaltres som, d'alguna forma, l'assote dels fons buitres. Estem permanentment contra qualsevol tipus d'element que porta l'especulació. Ja ho han entès, ja estan d'alguna forma prenent nota que nosaltres no ens tembla el pols quan tenim que posar multes, sancions, quan tenim que entrar en la regulació. Ho estem fent permanentment perquè hem de destinar aquestes cases per a que la gent jove tinga un lloc on anar a viure. I per tant, la regulació del preu del lloguer és una cosa que és habitual en tota Europa. És a dir, els meus amics que viuen en Berlín, per exemple, em diuen, mira, és que si hi ha un límit en el preu del lloguer, ja sé que el meu caser no va a poder augmentar més enllà d'aquest límit, i amb aquest límit, amb aquests diners, jo sé quin percentatge puc destinar al lloguer, quin percentatge puc destinar a menjar, quin percentatge puc destinar a oci. Tots els mesos puc organitzar les meves finances. I això és el que es fa en Berlín, això és el que es fa en Viena, això és el que es fa en la major part de les ciutats europees que són model per a la política d'habitatge del Botànic, del Consell Valencià. I aquesta, Cris, és la nostra via, la via valenciana per l'habitatge. També, respecte a alguna de les coses que has dit, també per a la gent que s'està veient, perquè tu també saps que nosaltres des del Consell tractem molt de fer molta incidència, sobretot en habitatge i en ocupació, perquè pensem que són les bases per a dignificar un poc la vida de les persones joves. I una altra de les coses que fa molt poc temps va passar és que van fer una al·legació al decret d'habitatges buits per a que es tinga en compte a la població menor de 25 anys com a població en risc, perquè al cap i a la fi pensem que les dades el que ens diuen és que és una població amb menys recursos, amb menys oportunitats. I aquesta al·legació va ser acceptada, així que perfecte, perquè es té en compte aquesta realitat jove també. L'última pregunteta molt breu, perquè tinc una altra d'un altre tema, però
m'interessaria molt, i jo crec que és algo molt interessant per a la gent que ens pot veure a través del Twitch, que ja has comentat un poc des de la teua conselleria d'habitatge les coses que esteu fent per a les persones joves, les ajudes a la compra, les ajudes al lloguer, però de quina manera penses que haurien d'abordar la part de l'emancipació? És una part molt complexa. Nosaltres, per exemple, parlem d'emancipació i parlem de, òbviament, un conjunt de no sols habitatge, sinó sobretot habitatge i ocupació, perquè és el que pot donar l'oportunitat de que les persones joves tinguin més recursos per a emancipar-nos, però de quina manera creus que ara que sabem que una de les principals problemàtiques que estem patint les persones joves és l'emancipació, la falta d'emancipació, com creus, per exemple, que des de la teua conselleria, des d'habitatge, es podria abordar aquesta temàtica de l'emancipació, aquesta problemàtica? Bueno, realment és fonamental tindre polítiques particularitzades per a la gent jove en qüestions d'habitatge, perquè, a veure, si no tens un lloc on viure, si no tens un lloc on anar, on trobar-te amb tu i amb la gent amb la que vols viure, de quina emancipació estem parlant? No podem estar parlant d'emancipació. L'emancipació no pot ser pensar, no, és que estem emancipat en l'habitació amb els seus pares. Ja, mira, és que això no és emancipació. És que jo, que a més vaig tindre l'oportunitat d'anar-me'n amb 17 anys de casa dels meus pares, cosa que avui en dia jo també és una cosa molt difícil de fer, també no estic convençut que és molt difícil de fer, aquesta oportunitat avui en dia la gent jove no la té. I per tant, tenim que continuar fent el que estem fent. En primer lloc, jo trobo que és molt important apostar per les cooperatives d'habitatge. És una cosa que nosaltres estem directament involucrats, estem treballant molt en tema de cooperativisme d'habitatge, que és una faceta nova, és una política nova, i que a més hem de dur-la endavant amb totes les ganes que ho estem fent. Estem posant en marxa molts projectes perquè la gent jove pot perfectament entrar dins del marc d'un habitatge cooperatiu jove o un habitatge cooperatiu intergeneracional, que és molt interessant, perquè tu estàs emancipant-te, però al mateix temps estàs aprofitant l'experiència intergeneracional de la gent que està vivint en el mateix edifici que tu i que segurament pot complementar-te en moltes qüestions vitals a tu mateix i tu també pots complementar-les en moltes qüestions vitals a aquesta persona. I això ho estem treballant àmpliament perquè pensem que és fonamental. Ho estem fent també amb el percentatge de parc públic que va destinat a gent jove, que l'estem augmentant any darrere any. Perquè sí, està molt bé, ja sé que n'hi ha, per suposar que hi ha molta gent adulta que té problemes d'habitatge, però hi ha molta gent jove que també té molts problemes d'habitatge. I el que hem de fer és entendre que aquesta gent jove té també certes prioritats i ha de tindre la capacitat de poder instal·lar-se en una casa, per exemple, fa poc, amb la ministra Ione Belarra, vam estar visitant una sèrie de promocions que hem rehabilitat, hem rescatat en el centre de la ciutat de València, que està destinat principalment a gent jove i que hi viuran famílies joves. I això és el que hem d'apostar. És a dir, hem de continuar fent polítiques actives. Com t'he comentat, les ajudes al lloguer per a gent jove, la compra per a gent jove en municipis rurals en problemes de despoblament, la búsqueda, la reserva de percentatges importants cada volta més grans del parc públic que adquirim per a la gent jove. Cada volta que comprem una casa, saber que una bona part d'aquestes cases que comprem anirà destinada a la gent jove. La cooperativa, tant de gent jove com intergeneracional. Estem canviant el panorama de l'habitatge per a les persones joves i estic molt orgullós de ser el conseller que encapçala aquesta classe de polítiques ara mateix. Molt bé. Molt bones perspectives, jo crec, de futur, si continuem implicant la realitat de la gent jove. En quant al parc públic també, per a la gent que s'està veient, per a també donar més informació encara, que sapigueu que així a la Comunitat Valenciana tenim l'Estratègia Valenciana de Joventut, que és una estratègia basada en la Llei de Polítiques Integrals de Joventut i que planifica un poc les mesures concretes per a posar en marxa aquesta llei de polítiques integrals de joventut, que un dels seus principals objectius és garantir la vida digna i els drets de les persones joves. Un dels objectius que posava en aquesta estratègia valenciana de joventut era la reserva del 7% del parc públic d'habitatge per a les persones joves, però aquest percentatge es va augmentar fins al 10% a través d'aquesta mesa d'habitatge jove que tenim el Consell Valencià de Joventut i la Conselleria d'Habitatge, que les coses d'implicar a la gent jove i parlar i negociar i debatre
tenen les seues repercussions I positives. escoltar-vos, Cris, escoltar-vos. Jo sempre he pensat, i així ho he practicat, que no es pot fer política de laboratori, no es pot fer política des de despatx, no? Estàs ahí en el teu despatx i dius, ja gràcies, no, mira, has de fer política en el carrer, has de fer política escoltant a la gent. I això és el que nosaltres hem fet i amb vosaltres este és un exemple clar de com es fa política escoltant a les persones, les seues necessitats i destinada per a la gent que realment ho necessita. Totalment. Bé, doncs ja estem arribant ja al final del programa. Quina llàstima, estava molt interessant. Ja, fent així un recopilament, jo crec, de l'última part, jo crec que ressaltaria, ara em dius tu quina cosa ressaltaries, jo ressaltaria la importància que em transmet d'implicar a les persones joves en els espais públics, en els espais de representació, el comptar amb la veu, amb l'experiència, amb la visibilitat de la realitat de les persones joves i després, en tota aquesta problemàtica que estem vivint de la situació socioeconòmica de la gent jove, el tindre en compte la realitat concreta de la joventut com a un col·lectiu que ja porta molts anys cronificant aquesta situació de pobresa dins del col·lectiu i fer mesures concretes i actives per a pal·liar aquesta situació tenint en compte aquesta visió panoràmica de l'emancipació com a principal problemàtica. Quina cosa més, vicepresident, tu voldries així com a ressaltar d'aquesta conversa? Jo trobo que ho has resumit molt bé, Cris. Jo el que sí faria, donaria un missatge, sobretot més que a la gent jove, a la gent que pren decisions polítiques que afecten els joves. No? Cal confiar en la joventut. Cal confiar en la joventut, cal deixar-se la pell per a treballar a favor de les persones joves. Les persones joves són el futur d'aquest planeta. Les persones joves ara mateix tenen una sèrie de problemes que, com he dit abans, moltes voltes, moltes generacions passades no han tingut o no han tingut i no podem fer cas omís d'aquest assumpte. Per tant, jo el que dic és continueu reclamant els vostres drets, continueu plantejant la necessitat d'ocupar el lloc que vos pertoca ocupar en la societat en la que vivim i teniu amb gent com nosaltres, persones que confien enormement en el vostre potencial, que confien enormement en la vostra participació, el vostre aport social i nosaltres hem de fer política per a joves, però, és molt important, no per a joves en globalitat o com una cosa etèria, sinó per als joves que ara mateixa sou persones joves. I això vol dir aterrar les polítiques a les vostres necessitats. Perfecte, molt bé. I jo afegir ràpidament coordinació entre totes les diferents conselleries i incloure de manera transversal aquesta perspectiva jove. Molt important. Ja saps que nosaltres sempre estarem ahí donant la coseta ahí per a demanar més, no? I saps que nosaltres ho valorem moltíssim i tenim les portes obertes de la Conselleria i del Govern del Botànic sempre per a tot el que plantegeu i se vos escolta i s'aplica el que vosaltres necessiteu. Moltes gràcies. I ara ja per a finalitzar sí que sí, de fet sempre fem aquest tancament del programa. No sé si coneixes que fa uns mesos es va posar de moda amb tota aquesta, un poc parodiant aquesta criminalització de la joventut o aquests estereotips de la joventut, es va posar de moda en Twitter que la gent posava un tuit que era la gent jove d'avui en dia només vol una cosa i posava diferents coses, però com de broma. A tots els convidats que venen al programa d'Irresponsables, per a tancar el programa, demanem que completeu aquesta frase, la gent jove d'avui en dia només vol una cosa i si pots fer aquesta cosa que penses que la gent jove vol respecte a les teves competències, respecte a la teva conselleria, doncs perfecte. I amb això jo te dic la frase, ja tu la completes i amb això acabem el programa. Molt bé, molt interessant. Molt bona proposta. Vinga. Vicepresident, la gent jove d'avui en dia només vol una cosa. Ocupar el lloc que estan destinats a ocupar en el món en el que vivim. Moltíssimes gràcies, vicepresident, i moltes gràcies de veritat per acompanyar-nos en aquests Irresponsables. Continuarem la xerrada en un altre programa de segur, perquè jo crec que s'han quedat moltes coses molt interessants a continuar
parlant. Moltes gràcies de veritat i gràcies a totes les persones que heu estat connectades i heu estat veient-nos i ens veiem molt, molt prompte en el pròxim programa d'Irresponsables i en el canal de Twitch del Consell Valencià de la Joventut. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Cris, moltíssimes gràcies. Ha estat un plaer enorme i continuem sent tan combatius, tan irresponsables conforme ho estem sent, perquè la veritat és que només d'aquesta forma és com podrem realment al final vèncer. Així que enhorabona i moltes gràcies. Gràcies, vicepresident.